angúnies, presses, menjar malament. Uf, amb aquesta vida noto que perdo coses molt importants per la meva salut. Renovar-te cada dia només depèn de tu. Bio t'aporta el millor del iogurt i molt més. Perquè gràcies a tots els beneficis dels seus bifidus actius contribueix a una renovació total. Per això m'ajuden a recuperar el meu equilibri interior. Amb Bio el meu ritme de vida continua sent el mateix, però em trobo fenomenal. Bio em renova per dins i es nota per fora.